Para Eloi Galofré, encara no s'ha estrenat l'electrònic, justament apareix CJ Barsdale sota de l'anella. Primera cistella del Club Bàsquet, un Club Bàsquet Salou que té l'opció d'ampliar encara més el marge al marcador. Igualada. Atac per Salou. Entra CJ Barsdale. Un equip molt ben treballat defensivament en punts per partit. A Salou, en canvi, Pau Camí, des de fora. I tant, i tant. De l'acció. Aquí està demostrat. Ho avançava Juan Carlos Arjona. Seria més intensiu en defensa i ja ho està sent. Sí, sí, de fet. Jaume Torres busca ràpid un company. Igualada, ara no hi va, aquest rebot ha de ser per Salou, no ho és, l'agafa Igualada. Aquí s'han ficat en zona ara mateix l'Igualada. En el moment més complicat, fins ara, del moment on Salou està patint més en l'aspecte ofensiu. Conjunt de la noia, que té l'opció ara d'ampliar diferència. Ha acabat en triple. Molt bé. CJ Barsdale. Que ha crescut, el veí més grandot, eh? Encara té més presència física de la que habitualment ja tenia. Aquí defensat per dos homes i tot i així no hi arriba el suficient. Veritat, però segur que és un jugador amb molta confiança. La veia venir, CJ Barsdale, tri! Quina ratxa, no hi ha qui us aturi. Que no hi hagi Nadal, seguiu jugant, CBT. Ara, bé, ara mantenir, bé, ara ve... Però bé, benvingut sigui. Escolta, què fas per aquí, per Salou? Tres equips. I en 20 minuts pots anar d'un pavell a un altre. Classificatori, pur i dur, eh? Per aquesta situació de l'Igualada. Ataca CJ Barsdale, ho intenta des de dins. Marc Ullé a Gerard Santiago. CJ Barsdale, ell xulet. Indicació en defensa, però segurament el que li hagi dit el Jesús segur que és... Allò al Milà. CJ Barsdale, una més, ell xulet. És molt difícil aturar-lo si busca el contacte físic. I s'ha acabat de trencar el partit, fruit de la igualtat dels dos equips. Molt bona defensa ara mateix. I res, la té Carrión. Ara pateix aquí Eduard Burgess, que ho intenta finalment pressionadíssim per CJ Barsdale, que és qui s'emporta finalment la pilota. Veurem si té resposta ràpida o no, apareix. Sense el control rebot. Ara els dubtes han de ser per Igualada. Compte aquest triple, i pot anar de 3, llarguíssim. El rebot, important. De Mancer. I el 2-1 que no es produeix. Eloi, de 3, també. I rebot per CJ. Un altre passe, molt bé. Bona circulació. Ara CJ no ha volgut. Ara CJ no s'ha... Sobretot quan queden poc més de 2 minuts. I guanyes de 7. Important ara que està propera a defensa. Jo crec que el Salou és... Aquest sí, el Salou. Molt bé, amb tranquil·litat, buscant la millor opció. 5 segons perquè s'acabi la possessió. Ho haurà d'intentar Marc Ullé. Atenció que troba CJ Barsdale. Molt bon atac. Pal Igualada. Hosti, defensa, han de continuar. No es poden relaxar. Molt bé el rebot. No hi va. Jordi al Salou. Tejero, de 3. Tampoc hi va. Bon rebot de CJ. Queden 16 segons i CJ Barsdale que anirà...